que si la meva mare hagués estat una governant, no estaríem aquí perdent el temps en tots aquests actes i aquest judici de vergonya, perquè haguéssim parlat i parlat el que fos necessari abans d'arribar a aquests nivells, i com la meva mare, la gran majoria de dones. Un aplaudiment molt gran per totes les dones i les persones que creiem en un món més femení pot ajudar a tothom. Avui tenim entre nosaltres la Teresa Rossell, advocada. Pertany al col·lectiu de juristes per la República de Catalunya. Com us vam dir, cada 15 dies intentarem que vingui un jurista i ens expliqui com avança el judici a la democràcia. S'aniran alternant advocats i advocades de l'Associació d'Advocats Voluntaris 1 d'Octubre de Reus i del col·lectiu Juristes per la República de Tarragona. Bé, Teresa, avui te toca a tu. Però abans de començar, ens agradaria que ens aclarissis alguns conceptes, paraules i càrrecs que sentim constantment al judici, com per exemple, qui ha portat a judici el cas de l'1 d'octubre? Com ha arribat a mans d'un judici? Qui és o qui són l'acusació popular Vox? Què fa el fiscal? Qui representa? Qui és i què fa l'advocat de l'Estat? Molts i moltes de nosaltres, afortunadament, no hem tingut mai cap litigi ni causa pendent amb la justícia. I com són temes complexos, intentem evitar-los perquè ens resulten molt ferrucs. Benvinguda, Teresa. A veure si ens treus d'aquests petits dubtes. Des d'avui demano que em considereu una admiradora més del vostre col·lectiu i de la tasca que esteu fent, que me n'he anat assabentant conforme parlava amb tots vosaltres. Felicitats també, o gràcies per convidar-nos i per deixar-nos participar i aportar el nostre coneixement, que sigui el que pugui aportar-vos o explicar. Ah, perdó, quasi a tocar. Vinga, doncs, quasi a tocar. Deia això, que us agraïm que ens deixeu participar amb aquestes trobades vostres. Només una breu pinzellada, perquè, com us ha dit l'Elvira, som juristes per la República, som un grup d'advocats i advocades de Tarragona, Vendrell, Valls, que com molts altres grups i companys i companyes de tot Catalunya, quan vam començar a veure el que estava passant a partir de l'1 d'octubre i fins i tot abans o després, quan vam veure les injustícies que s'estaven cometent contra moltes persones, ens vam oferir voluntàriament i altruistament per ajudar aquestes persones en la seva defensa, en el seu assessorament, ja sigui com a acusats o com a víctimes, perquè també n'hi ha. No som només advocats, sinó que també dins del nostre col·lectiu de juristes també tenim companys i companyes procuradors que els necessitem d'alguna manera per intervenir amb les causes que es tenen obertes. Dit això, contesto una mica a les preguntes que em deies. Com ha començat, què ha passat i per què ha començat la causa, em deies, no? Com ha començat el procediment? Què ens ha portat fins a l'1 d'octubre? Bueno, molts passos previs abans de l'1 d'octubre, abans del judici, suposo que em preguntaves, no? El que se'ns ha portat aquí ha estat molts passos previs abans d'arribar al referèndum que es va convocar i que vam celebrar entre tots plegats. Passos previs que ja van començar amb les querelles que va presentar la Fiscalia de Catalunya, General de Catalunya, la Fiscalia Superior, contra el nostre govern, el nostre president, tant per les lleis que aprovaven el referèndum
com per la, fins i tot la mesa del Parlament per permetre les votacions. Tot això no hi havíem arribat encara el 1 d'octubre. Però és que abans d'arribar a l'1 d'octubre hi va haver un altre fet, que és el que s'està enjudiciant ara, com és el 20 de setembre, les entrades a les conselleries de Barcelona i tot el que ahir o aquesta setmana hem vist i ens han estat mal explicant o intentant fer el relat que s'està fent en aquest judici. A partir d'aquí van continuar i se'n van promoure més de querelles contra els nostres dirigents. Ara ja no era la Fiscalia de Barcelona, o no era la de Catalunya, perdó, sinó ja era el senyor de la Maza, que tots segurament recordem, el fiscal. A partir d'aquí, d'aquestes querelles presentades, intervé o agafa la instrucció, tot això ja passem de 20 de setembre cap a octubre, agafa la instrucció a partir d'octubre d'una manera, segons qui coneix les normes de repartiment dels assumptes, d'una manera dubtosa, es dona la via al senyor Llarena, i entre el fiscal de la Maza i el senyor Llarena són els que van portant o prenen d'alguna manera la gestió que estava portant o la instrucció que estava portant l'anterior, que era la Lamela, que portava la instrucció anterior a l'1 d'octubre. A partir d'aquí és quan ja sabem tots, no us repetiré tots els passos, però a partir d'aquí és quan comencen les detencions de 2 de novembre, l'encarcerament dels nostres dirigents, etc. I a partir d'aquí s'ha anat fent tota la instrucció, s'ha anat muntant tot un fals relat per demostrar o per acreditar que hi ha hagut violència. Evidentment han de fer tot el que poden o el que volen falsament per demostrar que hi ha hagut violència, per acreditar la rebel·lió. I a partir d'aquí, bueno, les querelles, totes elles, ja sabeu que s'han concentrat ara en tres delictes: rebel·lió, sedició, segons qui són els encausats, i malversació de fons. Aquí és com hem arribat fins avui i sobretot això, contestant la pregunta, és a dir, arrenquem de totes aquestes querelles, que per fer-ho molt, molt farragós, doncs no us ho explico, no us ho explico tot. Em deies la segona qüestió? Bueno, la qüestió popular, diuen que l'acusació popular és... s'ha de dir qui són, no? Vox. Diuen que és un derivat o una escissió del Partit Popular, i a partir d'aquí tothom ens preguntem com es financia, com arriben i mantenen. Penseu que evidentment no és fàcil mantenir unes acusacions, tot això porta uns costos d'advocats i porta despeses, naturalment. D'on surten aquests fons? Hi ha moltes versions, hi ha moltes possibles orígens d'aquests recursos econòmics que mantenen. Què fa Vox? Vox està mantenint l'acusació popular, que diem. Us explico una miqueta què és això de l'acusació popular. Un pot comparèixer en el nostre sistema, judicial o jurídic, nosaltres podem, o qualsevol pot comparèixer en un judici, o dit d'una altra manera, hi ha tres maneres diferents d'entrar en un procediment penal. Mitjançant l'acusació particular seria una, mitjançant la popular, i el Ministeri Fiscal, que és el que defensa la legalitat. L'acusació popular no li demana per exercir l'acusació popular la podem exercir qualsevol de nosaltres, tant si ens sentim afectats per allò que ha passat, per aquell crim que s'ha comès,
com si no ens tenim afectats. És a dir, podem anar a un jutjat i podem dir, doncs, escolti'm, jo considero que l'interès públic s'ha malmès o s'ha comès un delicte i mantinc l'acusació popular. Això ho pot fer tant una persona física, que qualsevol de nosaltres ho podem fer, com ho pot fer entitats, col·lectius, partits polítics. Aquí ve la gran crítica de què fa un partit xenòfob, racista i tot el que vulgueu, què fa acusant els nostres representants, els nostres a la gent, els demòcrates que estan acusats en aquest cas d'uns delictes inexistents. Clar, la llei no distingeix fins ara. Fins ara tampoc ningú, no sé què passaria, però ningú ha presentat cap querella contra ells per apartar-los d'aquesta acusació. No hi ha hagut ningú. Tinc dubtes de que prosperés qualsevol intent d'apartar-los d'allà. Què passa? Ja ho veieu, tampoc no ho estan tenint, els que pugueu, teniu la sort de pugueu seguir, no és la meva perquè no m'hi puc dedicar tot el dia, però els que teniu la sort de veure o de seguir el judici, veieu que el paper que estan fent, evidentment, és mínim. Qui està fent la feina és el fiscal i no són pas ells, no? Llavors, fins ara, i difícilment els podem treure d'on estan. Us deia, per acabar d'aclarir el tema de què és l'acusació popular, particular, o el Ministeri Fiscal com a manera de presentar una acusació en un procediment penal, teníem l'acusació particular és quan sí, ja realment estem afectats per aquell delicte que s'ha comès. Llavors, aquí sí que ja ho podem comparèixer nosaltres. Llevat, bueno, m'he deixat una cosa abans. He parlat de que l'acusació popular hi podíem presentar nosaltres, hi podia presentar qualsevol persona. Llevat d'una sèrie de delictes que no es poden perseguir tant si m'afecta com si no m'afecta. Hi ha el que en diem delictes privats, i m'entendreu de seguit quan, si us dic, per exemple, les calúmnies o la injúria, són delictes que només es poden perseguir pel que estigui afectat. No va, l'acusació popular no pot, perdó, implique, l'acusació popular no pot perseguir aquests delictes. I per últim tenim el Ministeri Fiscal, que és el que representa la legalitat, que representa l'interès públic, que representa la defensa de l'Estat, etcètera, etcètera. Això és el que està fent l'acusació particular. Em preguntaves qui era l'advocat de l'Estat. Bueno, l'advocat de l'Estat pertany a un cos assessor a l'Estat, defensa l'Estat, gairebé porta, en aquest cas, com en molts, porta tant l'acusació com la defensa de l'Estat o organismes de públics, doncs. És un cos creat via oposició, però que realment també forma part d'una jerarquia bastant, diguem que són cúpules bastant, sí, realment hi accedeixen per oposició, però vull dir que en determinats llocs com aquests hi ha l'elecció, no és casual, jo ho diria d'alguna manera. Respecte a l'advocat de l'Estat, us he de fer un petit recordatori, que recordeu que primer hi havia un altre fiscal que va portar, fins que es va presentar l'acusació, hi havia un altre fiscal que RQR volia acusar sí o sí de rebel·lió els encausats. I en aquest cas el govern va retirar, les instruccions van ser de l'Estat només acusa, només, per favor, només, de sedició. Un delicte més lleu que la rebel·lió, en aquest cas, no? Però com que el fiscal que hi havia es va negar o suposava, hi va haver discrepàncies, digueu com vulgueu,
a firmar aquesta acusació, aquest escrit d'acusació, va ser quan van canviar a la Seoane, que és l'advocada de l'Estat que hi ha ara en aquest moment. Gairebé la feina, en aquest cas, en aquest procés, gairebé la feina de Fiscalia i l'advocat de l'Estat doncs va ser la mateixa. Què passa? Que Fiscalia ha pogut, mentrestant, fer una sèrie d'investigacions, diligències, detencions, moltes vegades, naturalment, amb connivència amb el jutge instructor, cosa que l'advocat de l'Estat no hauria fet. La prova és que l'advocat de l'Estat entra molt més tard al començament de la instrucció, és a dir, de l'estudi de tot el que havia passat per arribar al judici aquest, no? Era això, no?, el que em preguntaves. Vale. Jo, abans de continuar, el que us volia explicar, bueno, jo a partir d'aquí m'agradaria que... Jo penso, ho comentàvem abans amb l'Òscar, que fer-vos una dissertació sense... Vull dir, que no sé si us és supèrflua o ja no ja sabeu de què va o no l'acabo d'aclarir prou. M'agradaria que més... Jo puc acabar d'explicar el que considero que s'està produint amb aquest judici, que és una corrua de vulneració de drets, uns més importants que altres, però que tots, naturalment, els estem veient, no? Els que estem seguint, des de que no es faciliten, les defenses tenen moltíssima dificultat front a la facilitat que tenen les acusacions. Les defenses no se'ls donen llistats de testimonis, no saben quan vindran, els hi alteren l'ordre. Penseu que el tema de preparar un judici com aquest, en la vida no l'he fet, però amb menys magnitud que això, la importància que té establir un ordre de testimonis per anar fent els interrogatoris, per un va l'altre per veure si la contradicció es dona o no es dona, etc. Tot això és una tècnica que se'ls hi tomba constantment en el moment que els hi canvien les llistes i que avui ve un, demà en marxa un altre, bueno, una altra anomalia és que no se'ls deixi interrogar. Bueno, a ver, senyor Letrado, jo quan sento a ver, senyor Letrado, és que ja m'agafen tots els mals. És que són dos preguntes, dos paraules, i a ver, senyor Letrado, vol dir a ver, senyor Letrado, no en sortim, no? En canvi, a ver, senyor fiscal, que poques vegades ho hem sentit, no? No ha arribat pas massa. Amb l'única que sí, que sembla que no són gaire amics, és amb la Seoane. La Seoane sembla que no venen gaire amb bona amistat. Vulneració flagrant de drets, el tema dels vídeos, a veure, ho entendreu molt fàcilment. Quan hem d'explicar, quan hem d'interrogar amb un testimoni sobre una acció que hi ha moviment, per contradir el que em digui, que el testimoni em digui no, és que allà tothom no hi havia, no es movien, o no, estaven molt violents. Escolti, posi'm vostè el vídeo, posi'm tal minut, posi'm... Això és violència per vostè? Per poder contradir, no, doncs ara això no, ara resulta que això ja s'ha acabat, no pot ser ara. Després no sé com ho faran, perquè diu que sento que el Marchena va dient no se preocupe, senyor Letrado, lo verán todos, deuran veure el cinema no sé quants dies, perquè clar, llavors què hem de fer? Què hem de fer? Demasiado largo. Demasiado, sí. Què hem de fer els nostres lletrats llavors? Anar apuntant i de dir pari, miri, veu, el senyor fulano de tal, tal dia en tal minut, perquè ha d'anar així això, tal dia en tal minut es va equivocar i miri, veu, com no hi havia violència, etc. Aquestes, el tema dels vídeos és increïble. Jo tinc l'esperança, com molta gent, per un costat sabem que la sentència, com es diu molt bé, la sentència ja està posada,
ja està marcada, i que anem camí d'Estrasburg quan sigui, i tinc tota l'esperança de que aquestes malifetes, aquest comportament, que de veritat jo no sé els que esteu aquí, si no us passa el mateix que em passa a mi, que quan ho veig de veritat m'agafa mal de ventre, d'escoltar i de veure com maltracten i com d'això. Que aquest maltracte, aquesta desertació, aquesta obstrucció que s'està fent, Estrasburg ho vegi. Recordeu que amb l'Otegi una de les causes, dels motius pels que es va anul·lar la sentència de l'Otegi era perquè la jutgessa va contestar a una pregunta de no sé què anava, que li va dir, diu, ja m'esperava aquesta resposta. Aquesta frase, que el jutge se l'ha de callar i s'ha de mantenir imparcial abans d'això, va ser el que li va fer caure la sentència d'Estrasburg per l'Otegi, al cap naturalment de 7 o 8 anys. Imagineu-vos, si sou capaços de fer una mica de memòria, quantes manifestacions, jo almenys aniria fent talls i n'agafaria unes quantes, de manifestacions que el senyor Marchena fa, comentaris que jo crec que se'n va que discrimina, clarament. Amb uns us hi puc preguntar i no hi ha protesta, si és d'Òmnium, si és d'ANC i vostè d'on és? L'altre no. Escolti'm, no preguntem sobre... Té un caire ideològic la seva pregunta. El fiscal formula les preguntes, hi ha moltes maneres de preguntar, però el fiscal ja enfoca les preguntes arrossegant la resposta. Señor Letrado, no, señor Letrado, está usted conduciendo la respuesta, no sé què, clar. Vull dir, tot això és una corrua de que confiem que en surti, que la nul·litat vingui d'Estrasburg. El problema és que haurem d'esperar. Jo us volia això, us volia posar-me a la vostra disposició per aclarir-vos dubtes, no ho sé, en què us puc, que us puc aclarir o que us puc dir. Tots aquests que menteixen tan descaradament, havent jurat i promès i tot això, i se'ls enganxa, per què no se'ls castiga? Per tantes i tantes coses com no passaran amb aquest aspecte de querelles, no podríem haver presentat ja per fals testimoni, però és molt difícil que la querella per fals testimoni et prosperi, malgrat que tinguis unes proves, haurien de ser unes proves molt contundents i esperem la sentència, a veure la sentència si un dia hi ha una, torno a dir, amb moltíssimes reserves de que una querella per fals testimoni, si no ha tingut una transcendència important en el pronunciament o en el raonament de la sentència, tinc molts dubtes de que es pugui. Ells fan el seu relat, ells construeixen la seva història i a partir d'aquí doncs ja em direu vosaltres el contrari. No, ja ho sabem, n'hi ha moltes. Jo sincerament, primer esperar la sentència, esperar què es diuen, perquè a l'hora de raonar el per què s'imputa un delicte a determinada persona s'ha de fonamentar, s'ha d'explicar per què, i llavors clar, una de les explicacions seran les proves que s'han fet. Una de les proves que s'han fet són, a part dels documents i de totes les proves que hi ha, informes, etc., seran els testimonis. I si algú em diu, amb aquesta sentència, que es pot deduir que és determinant la mentida d'algú per aquell això, cosa difícil, que ja se'n preocuparan ells que això no sigui així, eh? Ja se'n preocuparan. Si una dona t'ha un noi... Sí, no, va dir que no, sí. A veure, jo suposo que l'excusa vindrà perquè el van indultar, perquè va venir l'indult. Va venir l'indult i no va dir... I després hi ha una cosa que, no ho sé, perquè no m'ho he mirat,
no he pogut aprofundir, però no sé fins en quin punt. Sí que hi va haver després una sentència que va indemnitzar l'esposa perquè per civil, per tant, va assumir l'Estat una responsabilitat per això. Però de moment ell va negar. Ja. I els de Sevilla que van prometre allò, s'han per la sentència. I per què els nostres polítics estan a la presó? I per què estan en l'exili? I per què estem vivint tot el que estem vivint? Exactament per el mateix. D'Andalusia tanta de nostra. Ja. Esperem-se. Però ara també res cobraran ells, perquè els partits són allà baix. Ja. Les dones cobraran igual que els partits. Sí, una pregunta. En el supòsit de que sortessin absolts aquesta gent, bueno, en el supòsit, o que vagi després a Estrasburg i els abans, i bueno, exacte, aquesta persona suposo que rebran algun tipus d'indemnització milionària per tots els malviures que han fet, o no? Llavors hauran d'anar reclamant un cop es doni la nul·litat, l'absolució no li donaran. Una de les grans raons per les que estem gairebé convençuts de que la condemna serà per sedició, per què hem de condemnar, per què hem de justificar el temps de presó, per què hem de justificar les tantes i tantes vegades que les defenses han demanat la llibertat i se'ls hi ha negat, amb quina excusa? Perquè fuita de que puguin fugir, fuita no, que puguin fugir, que no ho sé, podien embargar-los i ara mateix s'ha dit per activa i per passiva, mentre s'està fent el judici, aquests senyors no podien, aquestes senyores no podien estar en un hotel. L'hotel no val més diners que la presó, eh? Si estem considerant el problema econòmic, perquè era molt costós, lògicament un hotel no és més, perquè els tindrien allí mateix, no tindrien problemes. Parlant de costos, hi ha una cosa també que m'he deixat dins dels greuges i de vulneració de drets. A veure, aquí nosaltres estem parlant amb la nostra llengua. Si jo hagués d'explicar tot això en castellà, doncs m'acostaria més. I no estic davant d'un tribunal, no estic davant d'algú que m'està inquietant, que no sé el que he de dir. Pensem, aquesta gent, com que això del bilingüisme no saben a què és, que no saben que somiem en català, no saben que pensem en català. Llavors no van voler posar els traductors simultanis perquè van dir que era costós, que havien de posar auriculars a tothom. Això també era molt costós, no? Val bé, bueno, era una altra de les vulneracions. I els funcionaris policies que es van vindre a pagar poden fer aquests veleros que han anat que li hagués pagat amb un de vacances. Agafeu el micro, és que si no... Diu-ho. No, ja ho he dit. No, és que si no, la gent no se n'envera. És que si no, no em surt si agafo el micro. Doncs els funcionaris que es van vindre a pagar, els nacionals, que les han pagat les vacances, ells està prohibit anar pagats de vacances, perquè això no surt al jutge, o al Suprem, o quan sigui. Te donaria la mateixa resposta que t'he donat abans. Per què tantes coses? Doncs, suposant que els funcionaris aquests els hi van regalar els hotelers, van ser els hotelers que els hi van regalar? Clar, no, clar. I si es va gastar un duro de fons públics, com que són fons reservats, no ho sabràs mai. Bé, una última pregunta perquè anem una mica justos de temps. Sí, bona nit. Quan un judici d'aquests s'acaba, vull dir, visto per sentència, quant temps triga en sortir la sentència? És un temps taxat o...? No hi ha temps. No té temps. I encara que es digui en alguns, els terminis pels jutges mai funcionen, encara que estiguin escrits a la llei.
per dictar una sentència no tenen termini. Poden passar mig any, poden passar el que sigui. Però és que encara que la llei digui que en el termini de 5 dies el tribunal, i ara surto d'aquest tipus de procediment, m'és igual, el que sigui, els advocats, pobres de nosaltres, que ens passin 24 hores. Perquè ens tindran per desistits, haurem perjudicat els interessos del nostre client, etc. Els tribunals, els jutges, els jutjats no en tenen cap de dia. Poden estar 3 mesos, poden estar 4, poden estar el temps que vulguin. Per dictar aquesta sentència, no ho sé, el temps que pot estar mig any, pot estar, no ho sé, 3 mesos. Molt bé, doncs moltes gràcies, Teresa. Ens has aclarit moltes coses.